El diagnòstic per nosaltres ha sigut un gran avenç perquè de fet ens ha permès saber exactament què és el que ens portàvem entre mans, conèixer bé quines són les característiques del trastorn de l'espectre autista i a partir d'aquest moment hem pogut buscar les millors intervencions. És molt rellevant també que a l'hora de fer plans d'intervenció triem els millors plans. I quins plans hem anat a buscar d'intervenció? Aquells que tenen un reconeixement de la comunitat científica, o que a dia d'avui parlem d'evidència científica. Per tant, quan ens hem posat amb aquest interès de poder atendre millor aquestes persones que estan venint a la Fundació, hem anat a buscar això. Hem buscat coses que eren un valor segur, maneres de tractar, maneres de fer l'abordatge, d'educar, d'ensenyar, d'acompanyar, i en aquest sentit estem tranquils perquè utilitzem els millors models. Les persones amb TEA tenen tres característiques fonamentals que, en certa manera, els enfronten amb unes certes dificultats davant de la vida. Les tres característiques fonamentals seria la dificultat que tenen en la interacció social, la dificultat que tenen en la comunicació i la gran dificultat que tenen en temes de regulació de la conducta. Per tant, aquests tres aspectes ens han obert els ulls i ens han obert el camí cap a dir com ha de ser la nostra intervenció i cap a quines línies i quins fronts s'ha de dirigir. I aquí estem. De fet, tots els serveis de la Fundació estan abordant i enfrontant tot el tractament de les persones amb TEA des d'aquesta triple perspectiva. A l'escola tenim molts alumnes amb autisme i és per això que entenem que el centre ha de ser un espai segur per a ells i un espai predictible. És per això que tant a les aules com als espais comuns de l'escola es prenen tot un seguit de mesures pel seu benestar. Tenim, per exemple, tots els espais del centre etiquetats, els espais i els objectes referents dels alumnes, i després a totes les aules de l'escola s'utilitzen horaris i calendaris visuals que ajuden aquests alumnes a situar-se en el temps, en l'espai, i a poder anticipar quines seran les activitats que anirem fent al llarg del dia. Doncs totes aquestes potencialitats que té la persona i habilitats, el que fem és que creguin en ells, no? Molts cops no hi creien en això, no? I per què no, no? Igual tu pintes, però potser pots acabar vivint d'això, no? I la persona ho feia com a hobby a casa, no? Ho tenia amagat, els dibuixos, no els mostrava. Doncs a través d'Empans també els hem fet una mica més de difusió, de creure en ells mateixos, augmentar l'autoestima, de que la gent del voltant els reforci, els companys, els professionals, no? Tots els reforcem i això et dona molta energia, una pujada d'autoestima, el fet de creure en tu mateix i de fer un pas més endavant, no? Tota una feina nostra és això, creure que ho poden fer, no? I els ajudem amb tot aquest procés i mica en mica fem aproximacions. Llavors també jo penso que el punt que també hem avançat és el contribuir en la comunitat, no? Nosaltres realitzem moltes activitats a la comunitat, tot i que actualment pel tema Covid no, però sí que fem moltes i hem apostat molt pel desplegament i per ser presents a la comunitat. L'únic que fem és adaptar-nos a aquells aspectes que ells, igual que d'altres persones, requereixen uns suports concrets i ja està. Jo crec que potser és la individualitat el que destacaria més, no? Tenim els criteris generals en compte, però cada persona és un món. I sobretot també un altre treball molt important per part nostra és treballar amb les famílies. Hem intentat fer un treball molt cooperatiu amb les famílies, de manera que tot allò que es porta des de la residència també es traspassa a les famílies, no? A la comunitat, de manera que es pot fer un treball com molt més seguit i molt més continuat. És la nostra forma de poder treballar amb aquestes persones. El nostre punt fort jo diria que és haver aconseguit treballar amb una rutina amb aquestes persones i això els ha permès poder fer unes activitats a la comunitat, no? Que potser fins ara no s'havien pogut arribar a donar i que les famílies en puguin gaudir. Realment les famílies poden gaudir dels seus fills i fer coses que antigament no podien fer amb els seus fills i ara sí les poden fer. A la residència tenim dues realitats molt paral·leles. D'una banda hi ha residents que porten molt de temps i que no han estat diagnosticats i d'altra banda persones de recent incorporació a la residència que han estat escolaritzades, que han tingut alguna aproximació posteducació i que després han vingut a residència. El que nosaltres fem a la residència, d'una banda, és nodrir-nos de tot aquest treball previ i adaptar-lo a l'entorn residencial i, d'altra banda, agafar aquestes estratègies per poder atendre a d'altres persones que, tot i no estar diagnosticades de TEA, poden beneficiar-se d'aquestes intervencions. Crec que en aquest sentit ens hem de seguir formant, no hem d'oblidar que són estratègies d'intervenció i estratègies que ens serveixen no només per establir una base, sinó per anar aconseguint objectius amb les persones i per tant crec que és a través de la formació contínua que nosaltres hem aconseguit, però també aconseguirem establir una bona base per l'atenció.
Un dels principals reptes del treball amb autisme a l'entitat culmina aquest 2021 amb la imminent obertura d'un servei integral per nens i adolescents amb autisme sever i altres necessitats de suport, amb aquesta obertura d'aquest servei. Aquest projecte és molt important i molt especial i estem molt il·lusionats perquè integra en un mateix edifici dos serveis essencials pels infants i sobretot pels infants amb autisme, que és per una banda el servei residencial, una llar on ells viuen, i per una altra un servei educatiu d'educació especial. És un projecte que està plenament pensat per a ells. Llavors, des del projecte en plànol fins a l'execució de material, de distribució d'espais, d'entorn, de tot el que els infants necessiten, ja ho tenen a disposició amb aquests espais. Per això és un projecte molt especial i que esperem d'obtenir uns objectius d'atenció amb els infants amb autisme, amb altres necessitats molt altes.